Ens anem ara i te convide tu que el veges també al directe, a la connexió en directe que tenim en les nostres companyeres que estan en Fitur, Begoña Perpinyà. Com va la cosa per Fitur? Haveu vist el rei o què? Bon dia, companys, companyes, bon dia. Per a què no ens ho compten? Anem a descobrir al llarg del dia d'aquest 23 de gener tota l'oferta turística que es promociona des de tot el territori espanyol. Nosaltres en concret anem a estar de prop amb la comunitat valenciana descobrint tots aquells detalls que promocionen i tots aquells racons que s'han de promocionar. Nosaltres també en concret anem a estar amb la Diputació de València. Ells estan presentant al llarg de tot el matí les diferents propostes que des del patronat s'incentiven per tal de potenciar el turisme a la nostra... Algunes d'elles són, com ja la coneixem, és la plataforma de València Film. Aquestes plataformes són presentades avui ací, a Fitur, de part de la Diputació de València. Però anem a conèixer també ciutats i pobles com Alcira, Carcaixent i Cullera, tota aquesta oferta turística que han de mostrar al món, perquè ens trobem a Fitur i Fitur és una de les fires més grans pel que fa al turisme arreu del món. En breus moments anem a veure si podem agafar a la consellera, la vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, que en breus va a fer una presentació d'unes rutes inclusives, unes rutes que s'han desenvolupat per tal d'incloure tota la gent que és discapacitada. Ja vos dic que en aquests moments està atenent a la premsa, no sé si ens podem apropar i tractar de veure si podem parlar amb ella i que ens comente algunes d'aquestes iniciatives com la que vos contava i com vos comentava aquesta de les rutes inclusives. Està de moment atenent als mitjans de comunicació. Nosaltres anem a veure si podem parlar amb ella també o anem a escoltar almenys el que està dient. Jo els tinc que recordar i que està afectant a totes les comunitats autònomes en Espanya, governe qui governe, que és que en 2015 arribarem a la nostra comunitat 46 xiquetes i xiquets no acompanyats, és a dir, que venen sense família, que venen als baixos d'un camió, que venen en una patereta i venen a soles i no tenen família 46. Tots els xiquets i xiquetes en qualsevol moment han estat en un centre amb professionals. Ahir teníem a Begoña Perpinyà. Esta i més informació la tindran al llarg del dia ací en València Televisió, Horta Televisió i Ribera Televisió i sobretot en l'informatiu de les 8 de la nit. No obstant, durant el dia anirem posant-los, pues això, al dia.